Molt bona nit, que si el tenim tono. Tono, una pregunta que me fan a mi moltíssim, per cert, m'han dit que avui m'has deixat el moño molt bé. Ja, doncs això li deixo que sempre... a Rosa, perquè avui Rosa... O sigui, clar, cada estilista, quan penses allà a casa, doncs sí. Pues, és que tu eres una espècie de laboratori. Això t'ho tinc que dir. O sigui, perquè tots volen experimentar en tu. Clar. Mira, jo... Però és que sempre me pregunten, però jo aniria a tono, però això deu de ser caríssim, les meus amigues. Jo t'ho dic bueno, com... Mira, doncs he portat una cosa, també sabem, mira, te dones això. Sí, a veure, això què és? Ho ensenyes i... Ah, doncs... Pues. Això, mira, les que m'havia preguntat per lo de Tono San Martín, hi ha una oferta ara al mes de maig del 50%. Del 50% per la gent jove... És un cupó que tens que descarregar-te del Facebook, no? I de les xarxes socials. El tens, te'l descarregues 50% per tot el mes de maig, per a menors de 25 anys, i, pues això, i què li fas? Pues és que fem les imatges de moda. Per això estem parlant, o sigui, parlant, no, estem mirant ara les tendències en els models, i sobretot n'hi ha que il·lustrar-se, perquè n'hi ha molta gent jove que a mi diu, jo aniria a tu que me tens el moño, però no tinc accés, o a lo millor, i llavors jo tinc molt caracteritzat els preus perquè tota la gent jove tingui accés a portar un moño de firma com és Tono San Martín, com pot ser això. A més és molt curiós perquè hi ha moltes voltes que me venen en retalls de revistes, o sigui, jo vull que era este moño o algo. I és molt curiós perquè... Ui... Em ha parlat una cosa, mirant que ha vingut una dona que diu, mira, jo vull que em passis un moño per tirar-me a este. O sigui, que ha sigut molt curiós. Això vol dir que tu no fa miracles, fa ni peixes coses. Sí, bueno, tu ho has vist, no?, que anàvem fet allí mateix a una dona, que no podem dir-ho. No podem dir-ho. No, però ha fet miracles. Però és curiós, perquè jo vull estar mona, jo vull estar mona per tindre a este, a una vez no. Bueno, i com estem parlant de models, i ja anem a entrar en la matèria, després al final tornarem a dir-li del cupó, perquè no ho haig vist, de parlar de models anem a tindre este cap de setmana a unos, bueno, a unos no, a 50 models de primera talla. Per això tinguem així a Pepa de Biopark, molt bona nit, Pepa. Pepa Crespo, molt bona nit. Hola, què tal, molt bona nit. Pepa, i vosaltres que nos parles d'aixòs models. Què són aixòs models? Què van a ser? Doncs són uns models molt especials, com tu estàs dient, perquè estem parlant d'una desfilada, però el glamour, en aquest cas, el glamour el van a donar 50 gossos que han sigut abandonats. És a dir, estem parlant de 50 històries que, bé, no han sigut com ens agradaria a tots, però el que cal és canviar aquestes històries i buscar un final feliç per a tots aquests animals. En aquest cas són 50, és que van aportar de l'associació... Sí, estem veient imatges. El cartell. Ho hem organitzat en l'associació AUPA, que és Adopta un perro abandonado, que està treballant molt fort, recollint a aquests animals, aquests gossos que els abandonen, i que es cuiden, es fan tots els tractaments que necessiten. A veure, jo tinc una curiositat, quina edat tenen els gossos? Perquè són gossos grans, majors, o sigui, vells? N'hi ha absolutament de tot. Això, que la gent no pensa que és un gos, a lo millor, que s'abandona perquè tinga alguna enfermedad, o perquè tinga... No, no. O perquè al millor diu, bueno, ja té molta edat, no? I entonces es deixa mai, això no és, no? No, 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 absolutament pots trobar gossos de totes les... grandàries, de grans menuts, més majors, inclús camades senceres de menys... Sí, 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 camades senceres que es troben. Jo tinc que dir que, a més, este matí, quan estàvem normalment en la 97.7, en el programa de Jaume Motxuc, doncs adelantem els continguts. I estàvem parlant d'això i jo diem, clar, és que la gossa més guapa que hi ha en este món és una gossa abandonada, que és la meua. És una gossa guapíssima i era una camada que van abandonar, me la van trobar en un contenidor i ara té 14 anys i tinc que dir-te que és una gossa encantadora, carinyosa, però espectacular. I l'hem criat a vivero, clar, la criarem en casa i era una gossa abandonada. Pues fija tu que, a més, m'agrada molt la història que has contat perquè molta gent es conta exactament això, que quan la gent adopta un gos d'estos abandonats pensa que es fa un favor als gossos, no? I al final és al contrari, són estos gossos els que t'han donat tota la seva fidelitat, tot el seu carinyo durant moltíssims anys, no? I acaba sent quasi l'animal el que li fa un favor a la persona i a la família que l'acull en aquest sentit. A més, normalment, de les històries, no?, perquè heu publicat unes històries, no?, d'estos gossos, pues, que ha sigut abandonat, pues, que s'han trobat, lligat a un arbre, no?, normalment són gossos més carinyosos, sempre se diu el tòpic que són més carinyosos, però és de veres perquè moltes vegades són gossos que no han tingut família. A lo millor l'han separat de la mare i després l'han abandonat. Clar, és un gos que no ha tingut el carinyo. Quan li dones un poquet
de cariño, és una barbaritat. Per supost, és que té que ser així. I ara una persona veu la desfilada i vol aquestes coses. Què és el que té que fer? Doncs mira, allí mateix, el diumenge, recordem que és en Bioparc, en la zona d'accés lliure, que és just en l'entrada del parc, o sigui, pot vindre totes les persones que vulguin. A més, és molt festiu, molt familiar, estarà el company Ximo Rovira. Ximo Rovira se t'ho presenta, no? Sí, és el que, a més, vos he de dir, és impressionant, ell és, ja ho sabeu tots, que és un gran professional i a més un gran amant dels animals. Doncs en aquest ambient tan festiu n'hi haurà també un lloc de l'associació AUPA on estarà informant absolutament de tot. A tu t'agrada un dels 50 gossos que estan allí i te'ls podràs emportar en primer lloc d'acollida una setmana. Després de passar una setmana, que tots mirem... Perquè n'hi ha un control també, per veure si és la família adequada o... Exacte, no. Primer, l'associació, com tu comprendràs, té molta experiència allà i ha de mirar a qui entrega els seus gossos, que també li tenen molt de carinyo, no? És normal. Una vegada ha passat aquesta setmana, si tot va bé, la família també s'entén que sí que el gos s'ha adaptat bé a la seva casa, ja es passa al que és el procés d'adopció. Cal dir que, a més, les persones que el volen adoptar a un d'aquests gossos només han de pagar 120 euros, que són part, només part, dels gastos que l'animal ja té el xip, totes les revisions fetes, perquè és molt important també conscienciar a les persones que els animals tenen que estar com toca, és a dir, tenen que portar el seu microxip, les seues vacunes i absolutament tot. Això seria el procés. A més dels 50 gossos que van a vindre, allà es podrà consultar les fitxes d'uns altres, de més de 100 que hi ha ara mateix en la protectora. I com heu triat aquests 50? Com va l'elecció? Perquè són més actius? No, l'elecció és molt difícil, evidentment. Tu pots ser un càstig com en els models? Sí, de certa manera, vull dir, el que és la selecció la fa AUPA, l'associació d'adoptar un perro abandonat, i n'hi ha diverses coses. Per una banda, evidentment, tenen que vindre gossos de tot tipus, o sigui, que n'hi ha gent que vol un gos xicotet perquè viu en un pis, i n'hi ha gent que vol un gos ja gran perquè té, no sé, viu exactament, i que tinga espai per a córrer. N'hi ha que dur gossos, com t'he dit, que tinguin totes les característiques. I després n'hi ha alguns que, per el que siga, per els motius ja de la història de l'animal, necessiten urgentment una família i una llar. Aleshores, molts d'aixòs són els que s'han escollit per aportar. També en funció de les històries, n'hi ha, com estaves comentant al principi, n'hi ha històries de tota la manera, la que dius del gosset que es van trobar un dia de tormenta, fixa't en la pluja, el van llogar un arbre i allà es va quedar. Un altre que no ha superat, després de preparar-se per a l'examen de ser un gos policia, des que van buscant les drogues, al final no va passar l'última prova. No, però això t'ho hauria de dir, perquè estava llegint jo una de les històries, Max. Ixe és Max, sí. Ixe és Max, no? O sigui, compta la història de Max, perquè veig realment que és com si fossin persones. Clar. Són professionals. Són professionals. Són animals, que els animals, tenen el seu caràcter, tenen la seva història darrere, que es produeix això, que siguin més actius, els agrada més jugar, o són, per exemple, uns altres que els agrada més estar... Pachita, qui és Pachita? Ai, Pachita és una meravella, també. Pachita va tindre que operar-li una... Una cameta, fica-sí. Fija't tu, quan la van trobar, tenia una... una pota trencada, la van operar, després li van descobrir que tenia una infecció en els ossos, en menys d'un any que van trobar-la. Estan en tractament absolutament de tot i el que necessita és això, el carinyo d'una família. I inclús n'hi ha un altre que a mi m'agrada molt, el van trobar quan tenia menys d'un mes, no podia ni siquiera menjar, és que era un cachorro, no? L'estigueren cuidant per a que tiraran endavant, ara té un poc més d'un any, i encara no coneix una família, o sigui, mai ha viscut en una casa, diguem. A veure, no tindran por, perquè si estan habituats a estar entre altres animals, de sobte estar entre nosaltres, perquè a vegades són més animals que els altres animals, m'he de dir-ho, que nosaltres també a vegades hauríem d'estar en alguna perrera. Per almenys jo, s'ha dit així, perquè si no s'ha pensat... O s'acostumen ràpidament a una casa. Sí, s'acostumen. Els animals el que necessiten és... persones que els cuiden, que juguen en ells, que es donen carinyo, i és el que ells necessiten, a més. El lloc, en una perrera, estan, i a més en aquest cas, estan molt bé, en unes condicions molt bones, però després el que necessiten és una família i l'afecte. A més, també cal dir que associacions com AUPA el que fan és una labor social molt important, és a dir, sabem, perquè així és, també és un moment per a denunciar-ho,
que no té cap sentit que la gent continuï abandonant gossos. Però tots sabem que anem de cara a l'estiu i que segur que d'ací poquet pues, comencen a haver molts gossos abandonats i al final les associacions com a UPA són provisionals. No? A veure, per què ocorre si aquest fenomen és per l'estiu? Per què? Perquè la gent viatja? Clar, serà que n'hi hauria que conscienciar a qui n'hi hagueren residències? Canines, establides... Mm. A més que estan molt bé, jo tinc que dir, la meva experiència és això, o sigui, coincidís al millor que jo me'n vaig i ma mare no pot estar tampoc en sa casa, l'han deixat una residència i és com si foren les vacances també d'ella, eh? Exactament. Tornar però a silvestrar totalment de, clar, d'estar allí pel monte, per estar metre en piscina, saps que per a ells també, quan tu te'n vas de viatge, el deixar-lo en una residència per a ells. I el revolcón, que se pagaran altres gossos. També, que fan pandilla. Vull dir que sí que les residències estan per això. El que passa... Perquè les gosses... Ahir, bueno, n'hi haurà absolutament de tot. Però el problema és que la gent ha de ser responsable. O sigui, quan tu decidis tindre un animal en casa, doncs evidentment té que entendre que té una responsabilitat, té que cuidar-lo, té que l'animal té que formar part de la família. I què passa? Doncs n'hi ha vegades que un se'n va de vacances, i l'animalet ja no és un animalet, és un trasto, i anar a la residència són molts diners, i endormir-lo, l'economia, de fet, molt. A més, cal dir-ho que la situació econòmica actual ha motivat que n'hi hagi molt més abandonos, però això també n'hi ha que denunciar-ho, perquè tampoc és motiu per a desfer-se d'un animal. A més, és que, bueno, doncs el que tens que fer és, si no el pots mantindre, busca-li una altra família que vulgui tindre-lo, no? Sí, i no hi ha que educar-nos a nosaltres, els humans, que tinguem una altra gent al costat, ara va dir gent, que és una gent de companyia, són animals, però és com si fora. Tu estàs en bioparc, i la gent, quan vagi a bioparc, que és el que té curiositat per veure els animals, m'imagino. Però per conscienciar-se que n'hi ha animals que estan tancats i que ells es poden tindre, o com veus tu? N'hi ha una... Al final, l'objectiu fonamental, per exemple, de Bioparc, ara que estem parlant d'això, és conscienciar a totes les persones en general, o sigui, de la necessitat de conservar el medi ambient, de tindre una relació en la natura i en els animals responsable, respectuosa, pensant en que els animals estem compartint en ells aquest espai, que és la terra. I la terra no és nostra, la terra és de tot. Penses que l'educació hauria d'entrar ahir, per exemple, tindrà que estar... En el nostre cas, absolutament. Tot el que és la part d'educació en Bioparc és... fonamental. N'hi ha un departament d'educació i ahir estem treballant. Nosaltres sempre pensem en el futur. Ara mateix els xiquets són el futur. Jo et puc assegurar que Bioparc és l'únic lloc que a tots els grups escolars que venen fica gratuïtament un educador, un biòleg, que a més són biòlegs o bé venen de magisteri, que és el que es guia a tots els xiquets per el parc. I clar, tots els xiquets que venen se'n van en un missatge molt clar, com t'he dit, de conscienciació, de respecte per la natura, clar. I si les persones, quan siguin majors, els xiquets... Tenen lleixa educació de base, efectivament, és el que diguem. Ixa és, jo penso que la nostra obligació... Clar, perquè canviarà molt. Mira, així tenim imatges... El de l'any passat, el desfile que es va fer l'any passat, va ser el primer any, no?, l'any passat. Sí, va ser... I de què va partir aquesta iniciativa? Doncs, al final estiguérem en contacte en AUPA, en l'associació, i vam veure, com podem col·laborar, no? Però hi ha que veure, aquí està darrere d'AUPA, perquè podríem a tots a Elena Nogueroles, que és una dona molt lluitadora i molt bona. Sí, ella és la secretària de l'associació, n'hi ha, per exemple, Daniela és la presidenta, i tenen molts voluntaris, perquè això, aquest tipus d'associacions, com sabeu, són totalment, funcionen en voluntaris que gent que li agrada, efectivament, el seu temps, dedicar-lo, en aquest cas, al benestar i a la salut d'aquests animals, i a buscar-los una llar després. Si vos fixeu, el més important és el que comentaves al principi, trencar aquesta idea que en les gosseres... Mira, este que meravella, per exemple, no? A més, desfilen com en les competicions de gossos de limpieza, no? Sí, van tots arreglats, com pots veure. I és trencar aquesta idea que en les perreres... No ho ensalleu, això? No. No. Això, els animals són molt naturals. Que curiós. Mira, este va votant. No, és que li falta una... Ai, este és que li falta la pell. Ai, pobre. Este també és una de les històries que, bueno... Una cama. Sí, li la varen tindre que amputar, però, bueno, doncs els problemes que van tindre de com el varen trobar, no? Però tu fija't, o sigui, que és això, que la gent
apropar, en este caso, la colaboració de Bioparc és acollir ese desfile, esa desfilada, perquè... Clar, podies haver portat avui algú, no? Doncs pues vam estar a punt, ho vam comentar, però al final pues, també així pues, n'hi ha vegades que els gossos saps que també se fiquen nerviosos quan no estan en el seu ambient, no? Però d'esta manera sí que apropem a la gent, a aquests animals, poden arribar a ells, tocar-los, mirar-los, preguntar, pues este com és? I, en definitiva, pues, també el més important, una de les coses de l'adopció és que les persones, totes les famílies que decideixen tindre un gos en casa, pues, que es plantegin l'adopció com una molt bona opció. Ara, però la pregunta, jo que soc sempre molt complicat, ara imagina que dues famílies encapricen del mateix. Home, perquè pot ser. Una subhasta. Pues, home, ahí no se pot fer res. No, però intervingueu vosaltres en dir, bueno, anem a estudiar a veure en quina família estaria més adequat. Evidentment es buscaria, no? Això es tindria en compte, per supost, no? O sigui, perquè les característiques dels gossos tenen que estar adequades a les necessitats de la família, no? Simplement, pues, lo que dèiem abans, no? El tamany d'un bis o clar, si tenen xiquets o no. Pues, per exemple, pues, si tens xiquets, segurament necessites un gos pues, que siga molt carinyós, que siga més tranquil, però que a més li agrada jugar, no? Si és gent major, al contrari, el que necessita són... N'hi ha un aspecte de psicologia, no? Vosaltres intervengueu també? Sí, o sea, se tenen en compte, clar, es parla... Bueno, tot aquest treball és, per supost, de l'associació AUPA, que són els especialistes i els que tenen tota l'experiència. Però clar que se tenen en compte les famílies i les persones, quin caràcter tenen, pues perquè al final un gos és per a molts anys i això n'hi ha que tindre en compte, tenen que ser... Una pregunta, sols abandonen gossos o abandonen de tot tipus d'animals? A veure, per exemple, en l'experiència de Bioparc, te puc dir que tots els dies... No van abandonar un elefant, però vaja... No, però t'explique, tots els dies, perquè a més m'arriben a mi, aquests correus electrònics o gent que telefona, ens arriba persones que diuen, bueno, pues jo tinc un porc vietnamita, clar, pues ara resulta que és molt gran i pensa que estaria millor en Bioparc, o jo tinc una serp de no sé què, o jo tinc no sé, menys, no? Pues ahí, també ara mateixa, pues jo aprofite per a dir, pues que n'hi ha que ser responsable en això. Tinc una serp, dic, pues la tiene per... Clar, és que no pot ser, o sigui, els animals exòtics, en este cas, pues és legal comprar-lo, o sigui, tu pots anar a una tenda a comprar-lo, però n'hi ha que ser responsable. Jo penso que ha d'haver un seguiment, no? El problema d'aquestes coses és que una vegada la família s'avorri d'este capritxo, perquè en molts casos són capritxos, n'hi ha gent que no, per supost, n'hi ha gent que sap el que vol i li agraden i es cuida de la millor manera. Però en molts casos tu saps que són modes i capritxos. I després, quan se farten, què fem, no? Pues en Bioparc no els podem acollir, no? Sí que n'hi ha, pues bueno, centres d'acollida, però que també estan desbordats, no? Són limitats, clar. Clar, entonces n'hi ha que fer una crida també a aquesta responsabilitat a l'hora de, vols un animal de companyia, pues també té que ser adequat a el que ha de ser, no? Estos animals exòtics, a més, moltes vegades pues estem provocant problemes molt grans en el seu hàbitat d'origen. Per exemple, n'hi ha un, els talapoins, per ficar-vos un exemple que tenim en Bioparc, es poden veure, són el més xicotet de, per dir-ho clar, monos, ¿vale? Són, evidentment, són primats, el més xicotet d'Àfrica. Pues ixos, com a la gent del Sagrada de... Sí, és que se fotografien a voltes com vas per ahí. Algunos d'ells, d'eixe tipus, no? Sí, no, a la gent li fa gràcia, pues els agarren en Àfrica, evidentment, de manera il·legal, perquè tot això és il·legal. Després, quan arriben, no se sap ja molt bé com acaba de ser. Però bé, allà els agarren, imagina't, és que moren per agarrar-los, és que moren per el camí, és que absolutament de tot, no? I això desestabilitza també, clar, la població. Efectivament, allí, no? I després és per un capritxo de la gent occidental, o com vulguem dir-ho, no? Doncs això n'hi ha que fer també una cosa de la responsabilitat. De l'animal, però també n'hi ha molts països d'origen que el que suposa és un tràfic i també mort gent, saps? Que és una cosa perillosa, no? No, i una serp, tu dius una serp i t'escapa per la canal i li apareix a la veïna, però tu m'hi dius... Imagina't, el susto d'horror. El susto, entes? Tenim els gossets, que és o gatets o pardalets, o cada un el que vulga, no? Però les coses que jo penso que són els animals adequats per a tindre casa. El diumenge de matí serà...
partir de les 12, no? A les 12, perquè més volem que siga puntual, perquè el diumenge després la gent sempre té que anar a dinar en la família o anar a Bioparc, si vol, que ja estan ahí, o el que vulguin. Això anava a dir que és una bona oportunitat per anar a Bioparc, que ara és una bona època, però que el desfile, i per adoptar només els gossos, que ningú vulgui adoptar un elefante o alguna cosa de Bioparc, perquè no, ni a Toro Sant Martí, només els gossos. Pues nosaltres recomanem que la gent vagi i se desfile i també que adopte, hem dit les coses que primordials, no? Que tots els gossos venen d'AUPA, de l'associació, en la qual estan vacunats, estan en un control mèdic, estan en la seva cartilla, el seu xip i tot. I després també que en qualsevol moment, que això és important també, si algú adopta un gos d'AUPA, en qualsevol moment pot tocar si té un dubte o si té qualsevol problema, AUPA continua estant ahí, no?, per a respondre. Estan ahí per a continuar arreplegant més gossos i curant-los i buscant-los més famílies, no? Però, per exemple, una altra de les coses que fa l'associació, els gossos, és que esterilitzar, que és una de les coses que també n'hi ha que parlar i dir-les clares, no? Perquè no cal tindre... No, i a més no cal tindre més camades, que no, en aquest cas, ja seria fer més gran el problema que ja existís. Mira, m'acaba d'enviar un missatge i diu, nosaltres anirem a Bioparc, que pot ser... Julián, però és que vol anar a veure, ell vol anar a desfilar, perquè menudo gos és ell. Sí, doncs bueno, saps, li busquem enseguida un lloc. Un lloc que l'adopten. Pues recomanem, diguem, jo ja t'he dit des de la meva experiència, un gos adoptat és el millor del món, és supercarinyosa la meva, jo estic encantada en la meva gossa, i això, pues segur que aquestes històries que hem contat d'aquests gossos, pues després tindran una altra història en un altre hogar, i segur que meravellosa. Cada uno dels 50 personatges, perquè van ser personatges, és una història que vostè va compartir en la seva vida, i d'ací animem, jo perquè tinc una casa xicoteta, per a mi sempre m'han encantat, bueno, tinc un gos, abans t'ho he contat. I de gat, que tu ets molt de gat. Sí, també. O sigui, també, això de gat en tinc dos, i això és la veritat. No, doncs estarem allí, al final del cap de setmana. Doncs moltíssimes gràcies i enhorabona per aquestes iniciatives per a recolzar, no me, des de Bioparc, recolzar aquestes iniciatives, en aquest cas la d'AUPA, i que sigui una festa. Esperem que sí, que sigui una festa, que vinga molta gent, i que ojalà tots aquests 50 gossos troben una família i les històries acaben siguent històries felices, no? Històries d'amor, al final feliç, com té que ser. Pues Pepa, moltíssimes gràcies. I la meva història d'avui. La teva història, sí. Despedim a Pepa i recordem això, en Toro Sant Martí, 50% per als menors de 25 anys. O sigui que qualsevol xica de les que m'he preguntat el moño tal, pues sí, 50%, o sigui que per... Pues teix molt bé, eh? Bueno, pues això. Teix molt bé. És durant tot el mes de maig. I és simplement, pues això, en Facebook. Sí, això ho he ficat el mes de maig, però anem a portar cada setmana un look. Vostè vol ser com... Què hi mos? Pues, bueno, traurem qualsevol look d'així de les revistes i direm, bueno, tu què vols ser? O sea, realment, Sarah Anton, pues seràs com la Susan Sarandon. Això que està de moda, tu fas també les metges californianes? Californianes, sí, no, nosaltres farem les metges de l'Albufera, ja està bé, de Califòrnia. També de veres. O sea, de Pinedo, les metges de Pinedo, que no me tinguin ganes d'anar a Califòrnia a veure les metges. I també porteu la fotografia del xicó que voleu portar-se i direm, farem el moño perquè te matxis en el xicó. Exacte. Exactament. Molt bé. Bueno, a mi et sé més, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Fem una xicoteta pausa i tornem de seguida. Que bueno, el vol bé. El vol molt cap.